Hola, molt bona nit. Passaven uns minuts del migdia el passat dia 17 de maig, és a dir, farà gairebé dia per dia un mes, quan l'Albert Bosch trepitjava el cim de l'Everest. A més de l'innegable mèrit que suposa arribar a aquest cim el més alt del món, era la culminació d'un repte que el nostre convidat d'avui, el Quatre Paraules, havia iniciat fa 2 o 3 anys, el projecte 7 cims, que consisteix en pujar les 7 muntanyes més altes de cada continent del món. Amb l'Albert Bosch parlarem d'aquesta fita i d'altres passades o futures de la seva vida esportiva aventurera. Però què l'impulsa a fer això? Això també li demanarem que ens ho expliqui. Tot això serà després de conèixer breument el seu perfil biogràfic. Albert Bosch, nascut a Sant Joan de les Abadesses l'any 1966 i resident des de fa anys a Osona, al municipi del Brull, es defineix a ell mateix com un multiaventurer al que li agrada plantejar-se grans reptes. Preparar-se per aconseguir-los i organitzar l'esdeveniment forma part també de l'aventura. Professionalment, Albert Bosch és propietari d'una empresa de gestió d'inversions i l'esport, en les seves més diverses vessants, és la seva passió. A part de l'alpinisme, al que es dedica des de fa més de 20 anys, ha participat en curses extremes com la Marató de Sables, a la Titan Desert, ha fet duatlons i triatlons de muntanya. El món del motor ha estat la seva altra gran passió. Albert Bosch acumula ja 7 participacions al Dakar, en moto i en cotxe. Bona nit, Albert Bosch. Bona nit. Gràcies per estar avui aquí. A vosaltres, no ho dieu. Quan fa gairebé un mes que estava a punt d'atacar el cim de l'Everest, no? Sí, fa un mes, més o menys, a aquestes hores estàvem en un estat de nervis, d'expectatives, de dubtes, però amb molta energia per intentar fer el que era el cim del món. Escolti, el veiem més prim que l'última vegada que va trepitjar un plató del Nou TV, que va ser abans de marxar cap a l'Everest. Esclar, quants quilos s'hi ha deixat en aquesta aventura? 10 quilos. 10 quilos, que per una persona ja de constitució més aviat prima com jo, 1,85 m, de 80 he passat a 70, és una proporció alta que a més m'ho han agafat del poc muscle que tenia, diguéssim. I per tant això deu voler dir que així com fer el cim requereix una aclimatació abans de pujar-hi, després deu requerir també una mena d'aclimatació, de recuperació, diguéssim, abans de poder tornar a fer activitat esportiva normal, no? Evidentment, sí, mira, el dia només d'arribar em va trucar el doctor Antoni Vallès, que és familiar meu per part de la meva dona, i em va renyar molt de que no m'havia fet prou revisió mèdica abans, però sobretot que l'havia de fer després, i m'han controlat una mica mèdicament perquè, a més, com el que penses ja és en començar a entrenar com una bèstia per altres coses, requereix un procés d'adaptació o d'aclimatació a la nova situació, com dius tu. Sí. En fi, dins de l'alpinisme hi ha com aquest món a part dels elegits, que és això del 8.000isme, podríem dir. Vostè, el primer 8.000 que fa, doncs és l'Everest, és a dir, que no s'hi posa pas per poc. No, ha estat una evolució, perquè dintre del projecte aquest dels 7 cims també ho vaig organitzar una mica per començar amb les muntanyes més fàcils i acabar amb la més complicada i a la vegada més emblemàtica i culminant del projecte i del món, en quant a alçada. Segurament hagués planificat fer una altra muntanya de 8.000 abans, però ni pel temps ni pel propi projecte, que per sort el tenia patrocinat, doncs no em permetia planificar-ho d'una altra manera. I al final tant li fa fer-ne una de 8.200 com de 20.200, són totes tan difícils i tan complexes. A partir d'una certa alçada, a partir de... Vostè, esclar, també ha fet la Concagua, que en té gairebé 7.000, però a partir d'aquesta alçada és quan tot comença a ser molt més difícil, no? Sí, realment allò que diuen que a partir de 8.000 s'entra a la zona de la mort, que diuen, veus per què quan estàs allà, perquè realment a partir de 8.000 depens molt de tu. Sí que et pot ajudar un amic, algun company o algun xerpa, però et poden ajudar amb algunes coses, amb ajudes parcials. Si realment passa alguna cosa una mica complicat, com pot ser, tan sols trencar-te una cama o alguna cosa normal, que en una muntanya es podria solventar, solucionar, allà estàs acabat, segurament. No hi ha marge de reacció, depens que tot et vagi bé amb tu. És un repte molt que ho has de tenir molt clar abans de pujar. Que la teva vida està només a les teves mans o com a molt a les mans d'algun dels teus companys que estan suportant el mateix esforç físic que tu. A vegades diuen, no, és que no el van ajudar, és que clar, allà tothom va al límit. O sigui, poden ajudar donant-te menjar, oxigen, alguna cosa, però el que no poden és carregar-te. Entre dues persones no poden carregar amb una, si van al límit de forces, prou feines poden moure ells, no podran ajudar amb tu. Se la van jugar amb una finestra de
de bon temps que es van refiar dels partes meteorològics i van dir, va, ataquem el cim, i la van encertar. La vam encertar, ens la vam jugar perquè realment les grans expedicions que hi havia allà, que en teoria tenen més mitjans, més pressupost, més experiència i també per conseqüència uns partes meteorològics teòricament més sofisticats, van dir que no se la jugaven, anaven una setmana més tard. Per nosaltres era important, primer perquè estàvem molt preparats i esperar una setmana, 10 dies més, al final és un desgast i una pèrdua d'aclimatació i preparació que es pot acusar, i després també perquè no volíem anar amb les grans expedicions, precisament per evitar acumulació de gent en punts crítics de la muntanya. D'aquesta manera vam poder anar d'una manera més àgil i amb menys risc de congelacions, etc., que comporta a vegades haver d'esperar alguns passos. Ara en parlarem una mica també d'aquestes acumulacions de gent, però primer de tot, segurament pels que no hi hem estat mai i segurament no hi estarem mai, el que ens interessa també és saber quina sensació es viu. Vostè va estar 20 minuts, més o menys, a dalt de l'Everest? Sí. 20 minuts al sostre del món. Què es pensa en aquell moment? En fi, la falta de forces i d'oxigen segons com i tot plegat t'impedeix de disfrutar gaire. Malauradament és més el segon que el primer, perquè tens, entre que estàs 2 mesos allà i que estàs moltes hores pujant molt a poc, et vas fent la idea de com viuràs aquell moment, l'idealitzes tant i penses que t'emocionaràs tant. A més, jo soc molt ploraner amb aquestes situacions perquè cada vegada més és una de les evolucions que fas amb tot això. No vull reprimir el viure l'emoció intensa d'alguns moments que per sort he pogut gaudir en tots aquests anys. I el que passa és que quan estàs allà et passa tot el contrari, no tens ni energia, ni per plorar, ni per expressar segons què, ni tens la consciència o el temps o la capacitat de concentrar-te en el que estàs fent en aquell moment, perquè hi ha molts... Primer hi ha una mica de pressa, perquè tens una mica de feina, quan arribes a dalt, vols mirar una mica el paisatge, vols fer unes determinades fotos de compromís, o que has de fer per tu mateix, t'abraces amb els companys, però també tens tot el dubte de la baixada, perquè a l'Everest, cap muntanya s'acaba al cim, s'acaba sempre quan estàs a baix, però a l'Everest, o una muntanya més a 8.000, sobretot, perquè... Tots els alpinistes ho diuen, que la baixada és tan o més complicada que la pujada. Molts errors, molts accidents, molts problemes estan a la baixada, però més allà els veus, perquè no depèn només de tu, i qualsevol canvi en les condicions que no estava previst, clar, no tindràs marge d'actuació. Després tens uns nervis i una feina, repeteixo, i una poca energia que fan que no ho puguis disfrutar al màxim. L'emoció forta per mi va estar quan ja baixava cap al camp base, ja estava la part més fàcil, menys perillosa de la muntanya, que no requeria tant esforç, i a més en el nostre cas jo anava amb una persona que havia estat amputada d'una cama, anava amb una pròtesis, un colombià, un alpinista molt bo, que preparant l'Everest del 2007 va tenir un accident i va prometre ell mateix que hi aniria, i va ser una experiència semblant a la que vaig viure amb el Pep Busquets al Dakar 2000, que vam ser el primer equip del món conduït per un minusvàlids que acabava el Dakar, i vaig estar satisfet per mi mateix, però per compartir-ho amb aquella persona. I quan arribàvem al camp base, clar, tothom el coneixia i des de lluny ens aplaudien els altres muntanyencs, des de lluny era... No per mi, ens aplaudien per ell, però formàvem part de la mateixa cordada i havíem conviscut i a més ens estimem molt, ens vam fer molt, molt amics, i l'emoció va ser... Poques vegades, bueno, ja ho parlo ara, ja em tornaria a emocionar, perquè va ser super intens i molt maco. Va conviure i va escalar amb una gent, aquests alpinistes colombians, els xerpes, amb qui tampoc havia fet cordada, tampoc havia treballat. Com va encertar aquesta compenetració? Això és casualitat? Els astres em van ajudar, suposo. Però mira, jo, moltes coses d'aventuretes d'aquestes, els 7 cims concretament, alguns els he fet amb amics que coneixia o amb gent que havia fet muntanya, i alguns no ho he pogut organitzar, com a l'Everest, perquè volíem organitzar un grup d'espanyols, un d'Extremadura, un de Burgos i 2 d'Osca. Ja feia temps que hi treballàvem i no va poder ser per temes de pressupost, un va tenir un problema físic, etc. I molts els he fet així, anant una mica sol. I sempre ens ho pagat gent que són amics íntims ara, en aquests moments, i tenir amics íntims per diferents llocs del món, que has compartit moments molt intensos i molt especials, és molt enriquidor. És més, jo ara